nit. Soc Marc Falceto, soc el president d'Esquerra d'aquí de Cambrils. Avui us presentaré una miqueta aquest acte. Aquí la primera a parlar serà la Camí Mendoza, que tots coneixeu, l'alcaldessa de Cambrils. Camí, com vulguis. Bona tarda. Bona tarda. Se sent? Sí? Sí, sí. Bona tarda, benvinguts a tots aquí a Cambrils. Com a Esquerra, com a alcaldessa d'Esquerra i com a militant, és un plaer acollir-vos aquí a Cambrils, al meu municipi, al municipi de la qual jo soc alcaldessa. Sabem, tots sabem que estem vivint uns moments molt importants pel nostre país i els estem vivint amb molt nerviosisme. Però també alhora cal dir que els estem vivint amb molta il·lusió i inquietud. Tenim necessitat de bones notícies. Sabem que el camí cap a la independència ja no té aturador. Però també volem veure-ho. No en tenim prou amb saber-ho, volem veure-ho. Confiem, per tant, en vosaltres, amb els que estan aquí a la taula, que faran molt bona feina, segur, i també amb els que esteu aquí a la sala. Som tots persones honestes, treballadores, i entre tots cal que siguem més tossuts i encara més engrescadors i no perdem i no baixem la guàrdia. Els temps canvien, i canvien ràpid. Fa poc temps que tots ens plantejàvem, ningú ens haguéssim cregut que estaríem avui on estem. Prova d'això també és que, per exemple, aquí a Cambrils, en aquesta ocasió, podem dir que Esquerra Republicana ha passat d'estar, no tenir ni representació municipal, a tenir l'alcaldia, i també Esquerra Republicana aquí a Cambrils, a les tres últimes eleccions, després que érem la quarta força votada, també hem guanyat en les tres últimes eleccions, en els tres àmbits. Per tant, espero que aquest tema no canviï, aquesta força que tenim els camblecs no canviï, ni a Cambrils ni al país. Per tant, Esquerra torni a ser la força guanyadora a les properes eleccions el 20 de desembre. Res més. Moltes gràcies i ara us deixo els meus companys. Gràcies, Camí. Que no canviï. La següent en parlar serà l'Ester Capella, és senadora per Esquerra. Molt bé, moltes gràcies, molt bona nit a totes i a tots. Bueno, a mi m'agradaria donar bones notícies, però bueno, en fi, les coses són com són i ahir ho vam veure tots plegats el que va passar, però en tot cas, ho dic per també treure foc i ferro el tema, jo crec que, com deien avui algun representant de la CUP, ho deia en un debat i per tant res és impossible i en aquests moments tot és possible. Per tant, el fet que ahir la CUP es reunís amb assemblea i decidís el que va decidir, no determina encara que no hi hagi possibilitat d'acord. Per tant, la possibilitat d'acord existeix, la gent d'Esquerra som gent persistent i sabem que tot costa un esforç, portem molts anys picant pedra, en moments més complicats que l'actual, i per tant res ens ha de dir que el que nosaltres somiem i esperem acabi passant. Per tant, és a dir, que sí que acabarà passant i per tant hem de ser, jo crec que hem de ser realistes, però optimistes, perquè la possibilitat de l'acord encara hi és. I si depèn d'Esquerra Republicana, no en tingueu cap dubte que nosaltres farem possible que l'acord arribi. Dit això, i com molt bé deia l'alcaldessa, és evident que necessitem que Esquerra sigui forta a Madrid i que per tant les eleccions del 20 de desembre ens han d'anar molt bé. Francament, molt bé. És a dir, hauríem de ser la força que guanyés a Catalunya, perquè és evident que faria possible moltes més coses si Esquerra Republicana guanya que si Esquerra Republicana no guanya. Per tant, hi deixarem la pell per tal que les eleccions ens vagin no bé, molt bé. Francament bé, i que per tant tots els que estem asseguts en aquesta taula puguem representar Esquerra Republicana al Congreso i al Senado. I per tant, com deia, hi posarem tot el nostre coneixement, la nostra força i el nostre interès perquè això sigui així. I jo us donaré arguments perquè aquells que us diuen que no hi hem d'anar a fer res a Madrid i que per tant que Esquerra, i què hi farem els d'Esquerra a Madrid, doncs jo us donaré arguments perquè vosaltres pugueu contestar i pugueu convèncer
a una o dos o tres o hasta 10 persones més perquè vagin a votar el 20 de desembre, perquè aquestes eleccions sí que ens interessen i ens importen als catalans i a les catalanes. Perquè Esquerra Republicana va a Madrid per ser la corregia de transmissió del Parlament de Catalunya, tot allò que el Parlament de Catalunya decideixi per avançar en el procés, Esquerra serà l'altaveu i per tant ho defensarà a Madrid. Perquè tot allò que el govern de la Generalitat decideixi per avançar en el procés, Esquerra Republicana ho defensarà i farà d'altaveu a Madrid. I perquè d'ençà el 2000, i ho dic perquè això, i això ve a cuento pel que deia l'alcaldessa, que bueno, que hem esmerçat molts esforços i que estem molt il·lusionats i voldríem que les coses anessin més de pressa, jo ja no em remuntaré més enllà del 2005. Però d'ençà el 2005, els catalans i les catalanes no hem deixat de decidir sobre tot allò que ens afecta, és a dir, en cada comptes electoral ens hem autodeterminat una mica més, de tal manera que hem anat acumulant forces. Les hem anat acumulant fins al 27 de setembre, que ha sigut la darrera elecció, en la que hi ha una majoria claríssima al Parlament de Catalunya, ara estem tots comptats, una majoria clara independentista al Parlament de Catalunya, que són aquests 72 diputats, que a més a més ho han posat de manifest amb una declaració del Parlament en la que de forma clara diuen que s'inicia el procediment d'independència, és a dir, que iniciem el procés per acabar construint la República Catalana. Bé, doncs quina és la resposta que davant de la posició dels catalans i les catalanes, davant dels resultats electorals de cada elecció en la que els catalans i catalanes ens pronunciem d'una determinada manera, quina ha sigut la posició o la postura des de l'Estat? Bé, doncs ja ho heu vist, no? Impugnar la resolució davant del Tribunal Constitucional, suspendre qualsevol resolució que emani del Parlament que sigui d'autoafirmació i per tant de sobirania del Parlament de Catalunya, amenaçar, negar la nostra realitat. Ens amenacen legislativa i judicialment i econòmicament. Jo diria, com a experiència personal d'aquests 2 anys i mig que he sigut la senadora d'Esquerra Republicana, doncs que ha sigut segurament de les legislatures més recentralitzadores, més limitadores de l'autogovern de Catalunya, que més ha atacat els drets i les llibertats, no únicament dels catalans i de les catalanes, dels ciutadans en general. Jo us faré una lectura ràpida de les lleis més significatives, no? La llei Mordassa, la llei d'educació, la reforma i sostenibilitat de l'administració local, la llei de l'avortament, la llei de parcs naturals, la llei antiterrorista, la llei de seguretat nacional, les 2 reformes del Tribunal Constitucional. És a dir, i Rajoy, amb totes aquestes lleis i moltes altres més, amb cada pressupost, amb cada llei aprovant el sostre de dèficit i per tant la capacitat d'endeutar-se les comunitats autònomes, ens han limitat drets i llibertats als catalans i les catalanes, també a més ciutadans en altres autonomies, però especialment als catalans i les catalanes. I ara ja darrerament Rajoy no s'atreveix a aplicar el 155 de la Constitució, que només la pot aplicar via Senat, però ho fan d'una altra manera. I com ho fan? Doncs bé, una de les maneres de fer-ho és la reforma del Tribunal Constitucional, de tal manera que quan, en fi, el que ha passat al Parlament de Catalunya i si el president de la Generalitat du a terme alguna acció per desplegar la declaració del Parlament, doncs el que farà el Tribunal Constitucional és requerir-lo i per tant el pot arribar a suspendre. Veurem de quina manera es pot fer i si es pot fer, però en tot cas la llei ho diu. I la forma més sagnant i per tant que afecta més a cadascú de nosaltres com a ciutadans és el FLA. Aquest fons de liquiditat autonòmica específic i amb unes condicions especials per primera vegada, el fet ens tracten de forma diferent per limitar-nos la nostra capacitat econòmica i per tant per controlar com gasta la Generalitat no els diners que té, sinó els diners que li envien de Madrid i per tant també burocratitzant encara més de tal manera que el que fan és acabar perjudicant els ciutadans, que en definitiva són els que acabem necessitant els serveis
que els diners del FLA haurien de venir a pagar. Per tant, el que ve de Madrid, Madrid des del punt de vista polític, no parlo dels madrilenys i les madrilenyes, no parlo dels espanyols, parlo de l'Estat, la resposta davant de la llibertat i el voler exercir els nostres drets i llibertats als catalans, la seva resposta ha sigut sempre legislativa, econòmica, limitadora de drets i llibertats. Per tant, quan algú ens expliqui o ens vingui a explicar, perquè sentirem durant aquesta campanya electoral els que ens prometen el referèndum, la reforma de la Constitució, bé, perquè on ens hauríem de creure els que ens prometen el referèndum o la reforma de la Constitució, si quan han passat tot això que us he dit d'aquestes lleis, per cert, la llei antiterrorista també té un article tan ampli i tan poc determinat que se'ns pot aplicar a qualsevol de nosaltres. És a dir, té noms i cognoms aquest article. Per tant, té noms i cognoms que som els catalans. Per tant, per cert, la llei, faig un parèntesi, la llei antiterrorista es va aprovar amb els vots del Partit Socialista Obrer Espanyol, per tant, i el Partit Socialista de Catalunya. Per tant, quan ens diguin que és possible un referèndum, quan ens prometin que és possible una reforma de la Constitució, si mentre tot això que ha anat passant no han dit res, per què ens hem de creure que ara sí que ens faran alguna cosa que ens afavoreixi, com pot ser un referèndum o la reforma de la Constitució? És més, aquesta darrera setmana, quan el ministre Montoro anunciava, juntament amb la vicepresidenta del govern espanyol, anunciava el FLA específic i especial per Catalunya, que els hem sentit dir alguna cosa, tots plegats. Ans al contrari, més aviat han acabat dient que ens està passant allò que ens hem buscat. Per tant, us dono arguments per quan us diguin que és possible un referèndum. Bé, doncs perquè ens l'haurien de... Sí, amb tot el que ens ha passat, amb tots els embats que hem rebut de l'Estat, cap d'ells ens ha sortit a defensar ni Podemos, ni el PSC, ni Ciudadanos, ni cap d'ells ens ha defensat. I en quant a la reforma de la Constitució, doncs tornem a estar en el mateix punt de partida de sempre. La reforma de la Constitució és inviable o és impossible, perquè des del punt de vista del sistema que preveu la pròpia Constitució per reformar-se, i en aquest cas pel que afecta al títol primer de la Constitució, que són tots aquells articles que parlen de la unitat d'Espanya i totes aquelles coses, requereix un sistema de reforma i per tant requereix un procés de reforma que requereix unes majories molt importants al Congreso i al Senado. I no únicament requereix aquestes majories per iniciar el procés de reforma de la Constitució, sinó que després s'ha de sotmetre a votació, hi ha d'haver unes noves corts constituents que redactin aquesta reforma i que a més s'ha de sotmetre a referèndum. Per tant, el sistema és pràcticament impossible de reformar, la Constitució és pràcticament impossible de reformar, mentre l'Estat espanyol sigui el que és, i res ens diu perquè tota la nostra història vital ens ha dut a la conclusió que aquesta reforma és impossible, atès que va ser una Constitució redactada sota la vigilància dels militars, amb un cos calent del dictador, i que per tant és evident que, com ell va dir abans de morir, atado y bien atado, pues efectivament atado y bien atado. Per tant, la solució a la que hem de concloure i hem de fer arribar amb aquells que encara dubten no és una altra que els catalans i les catalanes decidim com volem que sigui el nostre país. No hi ha una altra sortida que nosaltres siguem capaços d'autogovernar-nos i, per tant, hem de confiar en nosaltres mateixos. Per això és molt important que el 20 de desembre, encara que siguin aquestes darreres eleccions, si depèn d'Esquerra Republicana seran les darreres eleccions que anirem a Madrid, insisteixo amb la frase, si depèn d'Esquerra Republicana seran les últimes eleccions que nosaltres anirem a Madrid. Per tant, és important que Esquerra Republicana tingui un bon resultat, el millor resultat, perquè som la garantia que el procés que nosaltres hem iniciat, el procés per autogovernar-se, per decidir com volem que sigui el nostre país, com volem que sigui la república que molts hem somiat,
pues Esquerra Republicana ha de tenir un bon resultat, no únicament amb aquestes properes eleccions, amb les que hagin de venir en un futur, però especialment amb aquestes, perquè som l'única garantia de que el país avanci cap a la llibertat nacional. Moltes gràcies a tots i a totes. Està clar que hi hem de ser. El pròxim en parlar serà aquest home que surt per la tele. El Santi Vidal és el candidat número 1 per Barcelona al Senat. Moltes gràcies per venir, gràcies per ser aquí, primer de tot. En segon lloc, alcaldessa, gràcies per acollir-nos. I en tercer lloc, dir-vos que per mi és una satisfacció tornar a Cambrils. Jo havia estat aquí, me'n recordo, fa aproximadament, i crec que en aquesta mateixa sala, fa aproximadament uns 2 anys, per parlar una mica del procés, de com anava el procés, i em sembla que no la vam escrifiar massa, més o menys ha anat sortint tot, gairebé tan bé com preveiem, fins ara. Recordo, més a més, que aquella vegada vaig venir convidat per ANC Òmnium i de la mà de la tele Esquerra Rovira et veig al final de la sala, per allà mig perdut. O sigui que de veritat que és una gran satisfacció. Tot i que estic fora de la meva circunscripció, ja sabeu que jo em presento per Barcelona, però és que Esquerra Republicana som tot Catalunya. Circumstancialment estem en un lloc o estem a l'altre. A més, jo soc del Penedès, gairebé tocant més aquí que el tarragonès, que no pas el barcelonès, o sigui que em sento molt a casa. Bé, jo voldria dir-vos 4 o 5 coses, si m'ho permeteu. La primera de totes és que hem de ser molt conscients que avui la veu de Catalunya representada per Esquerra Republicana a l'Estat espanyol, a les institucions importants de l'Estat espanyol, com són el Congrés i el Senat, és una veu que només té en el Congrés 3 diputats i en el Senat una senadora, concretament l'Esther Capella, fins avui dia. Ha sigut una veu important, tot i amb això ens hem fet sentir molt, molt. Imagineu-vos el que podrem arribar-nos a fer sentir si, després de les eleccions del 20 de desembre, som, com nosaltres esperem, un mínim de 10 diputats i un mínim de 6 senadors o senadores. Us asseguro que un equip de 16 persones, republicans, amb il·lusió, amb ganes de construir el nou estat, poden fer molt de mal a Madrid, molt. I algú dirà, home, no, hem d'anar-hi a fer bé, Madrid. No, no anem a fer bé per Catalunya, però habitualment fer bé per Catalunya, per desgràcia avui per avui, comporta haver de dinamitar determinades coses, ho dic amb el terme no literal de la paraula, sinó absolutament simbòlic, de dinamitar determinades coses de l'Estat espanyol. Entre elles, i aquesta serà la meva principal funció, ja us ho adelanto, perquè si no, no hagués acceptat aquest encàrrec d'Esquerra Republicana, anar a dissoldre el Senat. El Senat és una càmera que no serveix absolutament per res, tal com està dissenyada pel govern espanyol. Els senats tenen molt sentit, si us hi fixeu, a les repúbliques federals, a Alemanya, als Estats Units, en fi, en països que estan formats, Suïssa, països que estan formats per diferents estats que han decidit agrupar-se lliurement i treballar tots amb un interès comú. Bé, Espanya no és això. Espanya és una monarquia no absoluta, és veritat, però molt autoritària, i quan hi ha majoria absoluta del Partit Popular, llavors es converteix en una monarquia autoritària absolutament, i això és el que hem d'anar a canviar. No perquè ells canviïn, sinó perquè nosaltres no volem continuar participant d'aquest model d'estat, d'aquesta manera de viure, i per tant la nostra veu l'aixecarem contínuament, i us dic, la primera intervenció sempre serà per dir: senyors i senyores senadors, us demanem l'autodissolució, perquè el que esteu fent aquí no serveix per res, no us guanyeu el sou que cobrareu al final de mes, i evidentment els explicarem tot un seguit de motius i d'argumentari del per què això és així. Ja us podeu imaginar que la cara de la senyora Rita Barberà, de la senyora Sánchez Camacho, del senyor Fabra, del senyor Chávez, del senyor Camps, no serà precisament de satisfacció. Però no em negareu, ja que no hi podreu ser-hi personalment, que veure la cara que faran també té el seu gustiu, té el seu què, veure lo malament que s'ho passa. Perquè, a veure, no és que canviïn gaire, però com a mínim, si tenen, si encara els n'hi queda una mica de dignitat, com a mínim se'm diran allò de vergüenza ajena, no?, que es diu. Per tant, el primer que farem és això, aquests 6, espero, i si són més, fantàstic, però aquests 6 senadors o senadores, d'entrada anirem a dir això, anirem a dissoldre la Càmera. Home, ja que és l'última vegada, com deia molt bé l'Ester, que estarem allà, és a dir, que aquestes són les últimes eleccions, jo no estic absolutament convençut en què els catalans podem votar a l'Estat espanyol,
tant de bo sigui així, perquè vol dir que ja tindrem la nostra república i per tant el país veí, igual que no anem a votar les eleccions franceses, doncs ja no anem a votar les espanyoles. Doncs ja que és l'última vegada, com a mínim poder-los dir, primer, el que són, segon, fer sentir la veu de Catalunya, perquè voldrem defensar els nostres drets a través del mandat que ens heu donat en les eleccions del dia 27 de setembre. I tercer, anar a tancar caixa. En el fons allà anirem a tancar caixa nosaltres, anem a dir adéu, ens anem, i escolti, i per anar-nos-en volem reivindicar això, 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 és a dir, bàsicament, el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya, el dret a decidir nosaltres el nostre futur, el dret a que formem part de la comunitat internacional sense intermediaris, perquè nosaltres volem continuar la Unió Europea i volem continuar la ONU, faltaria més, doncs tot això ho anirem a defensar a Madrid. Explicarem, ho aprofitarem, faltaria més, tot i que aquí també m'imagino que ells ja portaran els audífons per escoltar música o alguna altra cosa quan nosaltres parlem, no crec que els interessi massa el nostre discurs, però aprofitarem per explicar-los en què consisteixen els valors republicans. L'honestedat, la dignitat, l'esforç, el treball, la dignitat de treballar pel teu poble i no només pel teu partit o per la teva pròpia butxaca, que ja sabeu, que sobretot el Senat, que és un cementiri d'elefants, hi ha uns quants, que ni tan sols treballen pel partit, treballen per la seva pròpia butxaca, doncs poder-los dir això, quins són els valors republicans, i per tant introduir una alenada de modernitat en una entitat tan antiquada, tan decimonònica, com el Senat espanyol, també té la seva importància. Bé, a mi m'agradaria recordar-vos que a nosaltres, Esquerra Republicana, no ens interessa, tant ens fa de veritat, que guanyi les eleccions el senyor Rajoy, Partit Popular, que les guanyi el senyor Pedro Sánchez, PSOE, o que les guanyi el senyor Rivera, Ciudadanos. Tant ens fa. Ens és ben bé igual. Perquè, com us podeu imaginar, el senyor Rajoy, si guanya el Partit Popular, el que continuarà és fent exactament el mateix que fins ara. Res. La seva tàctica és no fer mai res, posar un mur davant de tots els problemes, sigui el de la reivindicació de Catalunya o qualsevol altre, però senzillament mantenir l'estatus quo. I com que hi ha tota una sèrie d'èlits funcionarials massatàries que ja els interessa això, doncs evidentment té el seu camp de vots. El senyor Rivera sí que farà coses, aquest sí, la veritat és que canviarà segurament la Constitució i farà una sèrie de canvis, però ailàs, ho farà precisament per recentralitzar encara més l'Estat, perquè sota aquesta pàtina de nois joves i d'anunci de la Inés Arrimadas i del Rivera i etcètera, etcètera, us asseguro jo que s'hi amaguen veritables mentalitats cavernàries, veritables mentalitats de si podem tornar abans del 1970, millor que millor. Algú diu, Ciutadans és en el fons la marca blanca del PP. No, jo de veritat penso que no. Ciutadans és la marca negra del PP. Són bastant pitjors que el PP. Per tant, home, que guanyi Rajoy o que guanyi Rivera, que guanyi Ciutadans, que guanyi el Partit Popular, la veritat és que a mi gairebé tant me fa. I en quant al PSOE, doncs sempre el mateix. Home, sí que preferiria que guanyés el PSOE que no aquests altres dos, però és que amb el PSOE tornem a la pel·lícula del dia de la marmota. Segur que la recordeu, aquella que sona el despertador i avui és dilluns i són les 7, i demà és dilluns i són les 7, i la setmana que ve és dilluns i són les 7, i així anys i anys i anys. I jo me n'he cansat d'anar donant voltes i voltes i voltes sobre el mateix cercle per no arribar enlloc. No? Cada vegada que els hi demanes a la gent del PSOE, en concret, amb els que jo puc conèixer del PSC, escolta'm, concreteu-me una miqueta el full de ruta, concreteu-me això de la reforma federal, no, ara no és l'hora de concretar, ara és l'hora dels grans principis, i així ens quedarem sempre, amb uns principis. Bueno, ells diuen que volen un estat de caire federal, jo últimament els hi contesto que ja que està tan de moda la gastronomia, a mi això és el que em recorda aquells plats que fan el bulli i aquests llocs, que tenen una flaire de, una olor de... Però a mi de la flaire no n'hi ha prou, jo vull veure que hi ha el plat, realment que menjo, no? Em serveix de gaire això de les esferificacions i similars, i menjo en política. Per tant, no anem a canviar Espanya, això ho heu de tenir molt clar. I els heu de dir amb els vostres amics, companys, que val la pena anar a votar el dia 20 de desembre perquè Esquerra Republicana tingui aquests 10 o 12 diputats i 6 o 8 senadors allà per fer sentir la nostra veu. Perquè no volem canviar Espanya,
El que no volem és que Espanya ens continuï canviant a nosaltres. I l'única manera d'aconseguir això és senzillament anant-nos-en, tenint el nostre propi país, cometent nosaltres tots solets, que en sabem prou, per desgràcia, els nostres propis errors, com estem mostrant aquestes últimes 5 o 6 setmanes, però al final, els èxits també dependran únic i exclusivament de nosaltres. Bé, per anar tancant, m'agradaria dir-vos un parell de coses. La primera, sobretot, heu d'explicar als vostres convilatans que les eleccions del 20 de desembre són molt importants, encara que siguin a l'estat espanyol, són molt importants per Catalunya i per Esquerra Republicana, perquè permetran demostrar que aquí no necessitem, almenys Esquerra, no necessita posar la mà a la caixa per aconseguir uns magnífics resultats. No necessita comprar-los. Fixeu-vos, sabeu quants imputats, ara ja no són imputats, es diuen sotmesos a investigació, s'ha canviat el nom, quantes persones, alts càrrecs del partit o d'administracions públiques del Partit Popular estan en aquests moments sotmesos a investigació o ja jutjats i condemnats, que n'hi ha algun? Segur que us equivocaríeu, si aneu pensant la xifra. 216. Poca broma, No són ni 80 ni 90, 216. Sabeu quants en té el PSOE? Té menys, Però en té 69, que Déu-n'hi-do, ja són prous. Sabeu quants en té Unió Democràtica? 11. I mira que és un partit petit, Sí. Vull dir, escolta, em sembla que si es passen una mica més d'aquesta línia ho faran tots, els que hi ha l'executiva. I permeteu-me que no digui quants en té Convergència, perquè hem fet un pacte de no agressió. I per tant, amb el silenci, em sembla que ja dic prou. Sou prou llestos per saber perfectament que no és un partit model d'honestedat, tot i que jo he de dir que aquests últims temps està fent un intent seriós de neteja. Llàstima que no l'hagin fet bastant abans, que ens hauria anat molt bé a tots. I Esquerra Republicana, quants en té? Ni un. Zero. Només hi ha un exalcàrrec d'Esquerra Republicana que va ser processat, jutjat i condemnat. Ho sabeu perfectament, el senyor Ausàs. I què ho va ser? Per un tema de contraband allà a la frontera, que jo no ho justifico en absolut, perquè és un delicte, però em sembla que allà el que no es dedica al contraband no es dedica a alguna altra cosa. Per tant, res a veure amb la seva activitat política i cap tipus de connexió de portes giratòries que se'n diuen. Per tant, en aquest context, em sembla que és molt important que Esquerra Republicana faci servir aquesta legitimitat tan forta que ens dona la nostra honestedat, el anar lliures allà de qualsevol procediment judicial per aixecar la veu. Amb respecte, amb dignitat, per descomptat que sí, jo soc jutge, no m'haureu vist mai a cridar ni a barallar-me. Per tant, jo ho faré d'una manera molt tècnica, molt jurídica, però també amb gens d'amabilitat, perquè no anem allà a fer-nos els simpàtics, anem allà a posar cadascú en el seu lloc. I us asseguro que només per això ja val la pena. Per dir-li a segons qui, segons què, ja val la pena anar a Madrid. I per últim, mireu, jo us enganyaria, jo no soc del partit, jo soc d'Esquerra, soc un independent, ho sabeu perfectament, i jo us enganyaria si no us digués que la nit electoral del 27 de setembre em vaig endur una gran decepció. Els resultats van ser bons perquè vam guanyar, però no són els que jo m'esperava. En absolut, no ho són. I precisament perquè no ho són, ara estem patint tot el que estem patint. Desitjaria que el 20 de desembre no ens emportéssim una altra decepció. Les podem guanyar, les eleccions a Catalunya del 20 de desembre? Mireu les enquestes. En aquests moments hi ha tres partits, Convergència, Esquerra Republicana i Ciudadanos, i no ho dic en català, i soc molt conscient de per què, i Ciudadanos, que estem més o menys en possibilitats iguals. Doncs una mica de tots nosaltres depèn que per primera vegada a la història, i ja que serà l'última que anirem a les eleccions espanyoles, Esquerra Republicana guanyi les eleccions a Girona, a Lleida, a Tarragona i a Barcelona. Tant de bo sigui així. Gràcies. Avui, Santi, ha parlat la senyora alcaldessa, ha parlat la senyora senadora, ha parlat del número 1 de Barcelona. I ara li toca el torn al de casa, el de Tarragona. El Jordi Salvador és el candidat primer de les nostres comarques. Endavant, Jordi, com vulguis. Moltes gràcies, gràcies per haver vingut. Gràcies a l'alcaldessa, la senadora Cristina Capella, jutge Vidal,
aquí el diputat Ferran Civit, per qui espero que m'acompanyi a Madrid, en Pallàs, acompany Pallàs d'Esquerra Republicana. Gràcies per haver vingut. Aviam, primer de tot, gràcies a Esquerra Republicana, i aquí és com hi ha la militància, i pues, gràcies per haver-me permès viure aquesta història, no? I la vostra generositat, i per confiar en un independent, i us asseguro que intentaré no fallar-vos i posaré tota la carn a la graella per estar a l'alçada de les sigles d'aquest partit. No? Vaig acceptar i dimitir de tot arreu, no prendré com a primer objectiu de la meva vida, i em fa molta il·lusió. Abans has dit Jordi Salvador, m'agradaria dir que em dic Jordi Salvador i Duc, perquè avui recordo la mare que és viva, jo, i vaja, els noms de la família que tenim al català que permet recordar els cognoms també de les mares, m'agrada recordar-ho, no? La meva àvia fregava escales a Barcelona, amb una porteria. La meva àvia va tindre 3 fills i va ser caixera a Carrefour, des de 75, que no n'hi haurà, fins als seus 65 anys es va... I jo soc la primera generació que he pogut estudiar. Llavors tinc una cosa que no oblidaré mai, no? Ser de classe humil, de classe treballadora i ser català. I aquestes dues coses me les inculca la meva família, concretament la branca de ma mare. Llavors la paraula república, com van dir, Jordi, vols vindre a lluitar per defensar la república catalana? Com vols que digui que no? Era impossible dir que no, perquè és la cosa de la meva vida, no? L'estelada vermella i les quatre barres, no? Llavors per això vaig dir que sí, i res, no crec que us faci, no? Llavors, primer de tot, república, que és una paraula que només escoltar-la a mi em posa la pell de gallina. Què anem a fer a Madrid, què estem fent al Parlament, què anem a fer a Brussel·les i a tot arreu, no? Doncs, bueno, crec que la història té una assignatura pendent a nosaltres, no? I volem recuperar aquesta assignatura pendent. Vam perdre la república el 31, ens vam prendre per les armes, vam haver de pactar amb els franquistes el 78, i ara tenim una altra oportunitat. I tornem a estar a la partida i volem guanyar aquesta partida. Com diuen els companys, tenim la possibilitat de guanyar aquestes eleccions a Catalunya i també a Tarragona. A Tarragona estem freca a freca amb Ciutadans, sí, i el segon diputat, el 6 que hi ha, està que balla. Si va per nosaltres, no solament tindrem 2 diputats, sinó que a més tindrem 3 senadors. Llavors val la pena lluitar-ho, val la pena lluitar-ho, i aquí nosaltres no tenim la premsa a favor. Aquí hi ha molta premsa, malgrat que diuen de TV3 i tot plegat, però aquí se veuen totes les televisions espanyoles, tota la TDT Party aquesta, que és més fatxa que el Copón, bueno, és tot allò d'allà. I sí, que nosaltres només tenim una cosa, que tenim el boca a boca de tots vosaltres, i el que sí que tenim és més capellans que l'Església. Llavors hem de fer de capellans i fer proselitisme de la nostra causa. A Madrid anem a defensar la república, catalana. Anem a defensar-la. I defensarem des dels dos punts de vista de dues ànimes d'esquerra, l'ànima de Macià i l'ànima de Companys. I és un honor estar en aquest partit que ha tingut aquests personatges. L'ànima de Companys és defensar la nació catalana amb tota la seva contundència, i l'ànima de Companys que al mateix temps també defensava les persones, els drets laborals, els drets socials, la llibertat. Aquestes dues ànimes són les que fan gran aquest partit, i per mi seria un honor que aquesta vegada guanyéssim les eleccions i poguéssim defensar aquestes dues ànimes a Madrid. Quan dic això, és a dir, no solament anirem a defensar la república catalana en un terreny hostil, perquè és un estat que està en contra de nosaltres, no és un estat que està a favor, és un estat que està en contra. No és ni tan sols neutre, és un estat que no és democràtic. Qualsevol estat normal diria, escolta, 2 milions de persones surten al carrer, ho han demanat el 2010, el 2012, el 2013, el 14, el 15, el 15, hòstia, parlem-ne, no? No hi ha res a fer, no hi ha res, absolutament res a fer. I com no hi ha res a fer, només es queda a triar el nostre camí. L'última vegada que els vam fer l'oferta va ser el 2010. I a mi una de les paraules que més mal vam fer, del Partit Popular ja t'ho esperaves, són els franquistes de sempre. Però el Partit Socialista que surti d'aquell imbècil, perquè no tot el nom, dient que s'havien cepillat de l'Estatut d'Autonomia, perquè s'ha cregut. A mi allò em va arribar, perquè si aquests són els herederos de la República Espanyola, on estan els herederos de la República Espanyola? On estan els nostres homòlegs a Espanya? Aquest és el problema principal que tenim. Com veieu aquest, que en teoria eren els que tenien de ser els nostres companys, i diuen, nos hemos cepillado, a la fi, riure, nos cepillamos el Ibarretxe, el Plan Ibarretxe, nos hemos cepillado. Escolta, què vol dir això, no? I l'altre, apoyaré l'Estatut de l'Autonomia, i dic, bueno, evident, allà la gent va agafar i va canviar la bandera, la senyera per l'estelada, ja hi ha prou. I això és la lluita que estem lluitant, és una lluita que és complicada, que no és fàcil, i que una altra vida, si som portuguesos, és una cosa més fàcil, perquè ser català és bastant complicat, no? Però bueno, encara estem aquí, tu, encara estem aquí i hem de seguir jugant la partida, i com deia el Cruyff, si marquen un gol, doncs tornem a agafar la pilota, la posem al centre i seguim jugant. Però una cosa sí tenim, som tossuts, tossuts, molt tossuts, perquè si no fóssim tossuts ja ni parlaríem aquesta llengua ni parlaríem res. Som molt tossuts, jo ja sempre dic, quina és l'única qualitat dels catalans? No, tossuts.
perquè ho som, perquè ho som. I hem de seguir sent tossuts uns, hem de seguir explicant-ho a la resta de la gent. Llavors, mentre a part de tu que han dit els meus companys, m'han dit molt bé, que és defensar la república, defensar el mandat del Parlament, el mandat de les urnes, també, i aquí ve una mica del que deia abans del meu origen i com a sindicalista i com a persona que ha estat a totes les lluites socials els darrers 20 anys. No? Mentrestant també és important per nosaltres. És molt important, mentrestant, perquè la gent té el vici de menjar tres vegades al dia, necessita comprar sabates a la canalla, i això moltes vegades es juga també a Brussel·les i es juga a Madrid, i en aquest moment encara es juga a Madrid, i llavors hem d'estar per això, perquè mentrestant, hi ha reformes laborals doncs que, per exemple, doncs ens deixen ja veieu com està el mercat laboral d'aquest país, tot temporalitat, tot precarietat. Mentre hi ha un salari mínim interprofessional que és 645 euros. Com es pot viure en 645 euros? Com podem posar el salari mínim interprofessional a 645 euros? Tenim la llei Mordassa, per exemple. En aquests moments, hi ha sindicalistes, i ara es compta per cap a casa meva, no? Hi ha més de 300 sindicalistes que estan en aquests moments imputats, simplement per exercir el dret de vaga. Algunes vagues generals que van ser tremendament pacífiques. Hi ha l'article 315.3 del Codi Penal, que encara està vigent i que permet imputar gent. És a dir, que a part de tot el que diuen la gent, que és un estat que no és democràtic. És un estat que, bueno, igual en una república, diem que per favor, que siguem orgullosos, no? Hi ha moltíssimes coses. La llei Mordassa, com deia abans, l'article 135 de la Constitució, que és un article indigne, és l'article que obliga a pagar el deute a la banca abans que la sanitat, l'educació i altres coses. I això sí que ho van aprovar, van canviar la Constitució una nit d'estiu, sense consultar ningú, i allò que era tan sagrat ho van canviar en un moment o altre. Estem cansats d'aquest Borbó i d'aquesta història. Només veure'l ja em fot nerviós. Em fot nerviós, perquè és que no ha canviat res allò que hi havia abans. Franco anava vestit de militar. El Juan Carlos va seguir estant vestit de militar. I aquest seguir estant vestit de militar. I ja està bé. Volem una república que no estigui, que no és el cap d'estat que sigui un militar, però que sigui un civil. I coses tan elementals, i aquí podem fer una llista enorme de greuges i històries que nosaltres no cal que us expliqui perquè es nota amb la cara que ho sentiu, no? Ja va. Però llavors, simplement és això. Llavors, com deia abans, anem a defensar la república, el nostre camí és aquest. La segona part, al mateix temps, no ens oblidem que hi ha gent que ho passa malament cada dia. I els nostres vots serviran, soc molt escèptic, però els nostres vots serviran no per anar contra les classes treballadores, en qual són els autònoms, els petits i mitjans empreses, els assalariats. Serviran anar a favor, tot el que sigui anar a favor de la gent, no us preocupeu, que els vots d'Esquerra Republicana sumaran amb aquella altra gent que pugui haver més enllà de l'Estat. I l'altra cosa que també ha de quedar clara, que a més ho farem amb estil. Nosaltres som gent de pau, som pacífics. I anirem allà, on estan els grans mitjans de comunicació, a dir-los que nosaltres simplement hem triat un nou camí. Res més. Que no tenim res, com deia abans, l'Estel Capella contra els espanyols, ni contra... No, no és veritat. No és veritat. Inclús dic més, els problemes que tenen els treballadors o les classes treballadores de Sevilla o de Santander o de Madrid, aquí són les mateixes que nosaltres. No, no, ni més ni menys. És a dir, que nosaltres posarem els nostres vots a disposició, però també posarem els nostres vots a disposició del dret a l'autodeterminació, no solament de Catalunya, sinó de les Illes, del País Valencià, dels altres pobles de la península ibèrica, i sempre tindrem una mà estesa als altres pobles per dir-li, perquè nosaltres no volem viure en una Albània aïllada, no, no, nosaltres som gent de pau. I creiem en una unió lliure de pobles lliures. Això és molt important. I no anem allà a fer la guerra, sinó al contrari, anem a fer pau. Perquè estem convençuts, a més, que només des de la llibertat del poble de Catalunya podem tenir una relació cordial i de tu a tu amb els altres pobles d'Europa i els altres pobles de la península ibèrica. I això és el que hem de defensar i hem d'explicar-ho. I després, ara, per encabronar-nos una miqueta, només pensar que pugui guanyar Ciudadanos i el dia després veiem un munt de gent a Catalunya, jo soy espanyol, cantant això, ja us ha de ser suficient motivació, perquè imagineu-vos el ridícul que estem fent, però el ridícul que podem fer és damunt el primer partit que guanya Ciutadans. Llavors això ho he d'impedir com sigui, així que poseu, ningú es desmoralitzi, sé que esteu cansats, a mi no estic cansat, ja m'agradaria un altre vídeo, com deia abans, fos d'una nació molt més tranquil·la i molt més, que el tingués molt més fàcil, però ens ha tocat o ens ha tocat, i hem d'estar a l'alçada del nostre moment històric, a l'alçada de com estan els nostres avis en lo social, perquè els drets ni socials i els drets nacionals mai han estat regalats, sempre han estat conquerits. Aquí no ens han regalat mai res. Llavors hem d'estar a l'alçada, ens ha tocat a nosaltres aquests moments i hem d'estar a l'alçada. Igual que jo em sentia orgullós al principi dels meus avis i de la gent que va lluitar per nosaltres, que els nostres fills algun dia es sentin orgullosos també del nostre moment històric que estem vivint en aquests moments. Visca la república, visca la classe treballadora i visca Esquerra Republicana.